convenis col·lectius moltes vegades estableixen uns mínims de salari, uns mínims de jornada, que tal vegada no s'ajusten a la nostra realitat de l'empresa. I si la llei és més, no fica les coses tan estrictes, per a la nostra cooperativa pot ser més. O podem dir, no, nosaltres dediquem al sector de multiaventura, molt bé, doncs ens acollim al conveni col·lectiu d'empreses d'oci, per exemple. Ho enteneu? Després tenem el soci que va estar tan sols un temps a l'empresa. Com a màxim, diu la llei que pot estar 3 anys vinculat. És a dir, jo vaig aprovar, però jo vaig estar 3 anys. És el que me diu la llei, que només enllà de 3. Per què? Perquè la cooperativa el que es tracta és que siga de portes obertes. Si tu vals per a la cooperativa, la idea és que això funcioni. I després, aquestes persones, si són 5 persones, per exemple, en la cooperativa, tan sols una podrà estar amb duració determinada. Així el que mirem és que sempre la cooperativa és que vol que siga tot molt de temps i el màxim de jornada possible i el màxim de temps indefinit. Però tenim els mateixos drets i obligacions que una persona que estiga tot el temps. Podrem contractar treballadors. Treballadors no socis. Jo li puc fer, a veure, si vos funciona bé la cosa, la podeu contractar, Anna la podeu contractar un contracte indefinit. Tal vegada, a mi ja m'agradaria que les coses... L'únic que ens diu la llei és que tan sols pot hi haver un per cada 10 socis. Una vegada més, la llei el que vol és que siguem cooperativistes i no pocs cooperativistes i molta gent al... Què aporta ella? Treball. Ella el que aporta és treball. I cotitza sempre com un treballador per compte d'altre. Un treballador ordinari. I després podem contractar també a Anna, per exemple, per a l'estiu que diu que tenim més treball, doncs la contractem aquests 3 mesos. L'únic que passa és que després, a nivell fiscal, és possible que no puguem, en vegada del 30 i 20% que hem parlat abans de l'impost de societats, és possible que si tenim molta gent temporalment no puguem fer-ho. El asociado. L'associat és... Tenim 3 socis, però necessitem què? Diners. Què podem fer? Doncs mira, tu tens 2.000 euros ahí estalviats i creus en el projecte. Tu pots anar al banc i dir, a veure, què me dones tu per 2.000 euros? I el banc te dirà, jo te vaig a donar un 1,25% al mes de rendiment. O pots anar a elles i a ell i dir, què me doneu vosaltres per 2.000 euros? I ells te diuen, segons la llei nosaltres te podem donar l'interès legal del diners, un 2% que està, més 6 punts més. No ho faran, però si el banc te dona un 1,25, què se poden dir? Per els 2.000 euros nosaltres te donarem un 3%. De aquesta manera tu te financies, ells se financien per al seu projecte i tu guanyes més diners. I ells s'estalvien molt d'anar al banc, demanar un préstec, quan de la teua banda poden obtindre els 2.000 euros. Si vos acosteu, ahir el COP57 s'autofinancia d'aquesta manera. Si aneu a Abacus, a la cooperativa esta de material escolar, ells tenen uns follets que ahí te diuen te donem el 6% de... I és legal, i les cooperatives d'estes que són ja amb tanta tradició te van a tornar el... O sigui, no és a los Luis Mateos. Te poden donar un interès o te poden dir, si anem a tindre guanys, una part dels guanys
seran per a tu. O en especie, a capus. O pot ser en espècie, enteneu? O sigui, les possibilitats. El que volen és que el diners no siga inconvenient. ¿Qué responsabilidad tienes la cooperativa en caso de que... En caso de que vaya mal. la segura? Pues ahí es lo que... Porque si fuera un banco, sabéis que tenemos todos aquellos afortunados que tenemos 100.000 euros en el banco, sabemos que nos responde el Estado. Es el fondo de garantía, un fondo de garantía que hay que nos cubre hasta 120.000 euros que tengamos en una situación. En este caso, no están cubiertos por el Estado. ¿Qué es lo que pasó? No sé si os acordáis, en Navidad, ¿os acordáis en una cooperativa agrícola en Ulldecona? No en Ulldecona, un poquito más arriba, en Aldiera. Ahí tuvo que ser la Generalitat, pero de motu propio, de decir, bueno, vamos a ver aquí cómo podemos ayudar, pero es comunidad. Por eso te digo que lo interesante es, si tú vas a financiar, yo por ejemplo, o es un proyecto súper sólido, o mejor te haces cooperativista y te involucras en él. ¿Sabes? Bueno, estamos al tema de determinados seguros que la cooperativa puede tener. Sí, podría de pago, seguros de pago. Pagos y tal, ¿no? Apaños de esos también existen, no son obligatorios, una cooperativa no tienes que hacerlos, pero tú para garantizarlo puedes hacer. Y más o menos sí. La respuesta tiene que ser la misma legalmente, ¿no? Cumplir. Sí, si tú fas una aseguranza de... La aseguranza no és que darrere hi ha una companyia d'assegurances que pague, sí. Està clar que quants més garanties millor. Ara anem a veure. La cooperativa com a empresa té dos vessants. Una la social, assemblea i consejo rector. Per a fer-ho senzill, què és l'assemblea? Què creu que és l'assemblea? Tota la banda. Imagineu que som tots una cooperativa. Una assemblea seria la reunió de tots. I ahí és on se fica en marxa això de una persona un vot. Val? I si decidim fer qualsevol cosa, la majoria decidís i la minoria està obligada a acceptar el que diu la majoria. Val? Per a fer-nos una idea, seria com les Corts, com el Parlament, la mateixa cosa. D'acord? Bé, recordeu, una persona, un vot. El Consell Rector seria el govern, que representa i que executa aquestes coses que nosaltres hem decidit. A veure, si nosaltres hem decidit que anem a comprar un tractor o que anem a comprar una sala anem a comprar una pantalla gegant per a fer projeccions de cine, no anem a comprar-la tots els socis de la... O sigui, no anirem a ir a MediaMarkt, no, anirà el Consell Rector o les persones que hem delegat, que seran les que representen a la companyia i que tenen poder de decisió al banc, amb els clients i això. És per a fer-nos una idea, seria el Rajoy i companyia. Jo només ves de cooperativistes, però tot pot arribar. Mireu, el Consell Rector es reuneix cada 3 mesos i les assemblees en realitat cada 6 mesos haurien de... Però nosaltres podem decidir que el Consell es reuneix cada setmana o cada mes o l'assemblea cada 2 mesos. I després, què és l'estructura empresarial? No oblidem, una cooperativa és una empresa. I la estructura empresarial és qui se va dedicar a vendre, qui se va dedicar a negociar amb el banc, qui va produir, qui va a pensar. Això és com són les empreses, departament de màrqueting, departament de recursos humans, departament d'administració. O sigui, una cosa no lleva a l'altra.
Això que vos vas dir l'altre dia, en les empreses és fonamental. Un departament comercial, un departament de màrqueting i un departament tècnic. Jo puc ser molt bon venedor, però realment les que sabeu, per exemple, com fer l'orfebreria o el que siga de la teua idea, és una altra persona, no sóc jo. I això és important que cadascú agarre la feina que no que més li agrada més, que siga la més bona per a la cooperativa. I ara anem a parlar dels comptes, dels dinerets, i parlarem en primer lloc de que, com tota empresa, què necessita? Un capital social. I veurem les aportacions al capital, o sigui, això que